Oye. Todo eso paro. Sí, eso salió. Joan, ya que salta, salta. Joan, salta bé. Surt, surt, surt. Surt. No, que no, no lo grabo. ¿Estás bien o no? Se han deixat els ous. Se han deixat els de Jordi. Si no us aparteu no puc passar. No, tens raó, ha sigut culpa d'August. I he saltat. I he ficat contra el davant, però s'ha passat bé. Bé. Fota-li, fota-li. Fes-li un tallotxi. Bé, Joan, bé, tio. Tens uns collons com un toro. Molt bé.